Vídeo número 12. Primera part. Arc de circumferència. Anem a començar a veure l'eina arc, que em permetrà dibuixar arcs de circumferència. Què necessitem? Primer, localitzar aquesta icona. La trobo aquí, arc de circumferència. Què necessito? 3 punts, al centre i 2 punts de la circumferència. Anem a començar dibuixant la circumferència, que té centre A i que passa pel punt B. Ara ens falta trobar un altre punt de la circumferència. Per fer això, anem a punt en objecte. Quan el cursor canvia de color, canvia de forma, millor dit, i estic sobre la circumferència, com a conseqüència, clico i tinc el punt C, que és un punt de la circumferència. Ja tinc els 3 elements que em calen. A continuació, amago la circumferència, ho faig a través de la vista gràfica, ho selecciono, la circumferència, i l'amago. Vaig a dibuixar l'arc de circumferència de centre A i que passa per B. Però ho farem de dues maneres diferents. Anem a començar donant-li un sentit horari, és a dir, el que segueixen les agulles de rellotge. Activo la icona arc de circumferència, selecciono el centre, el punt C i el punt B. Aquí tinc l'arc corresponent. Vaig a fer-ho ara en sentit antihorari. El que farem serà desfer aquesta última acció. Tornem a activar arc de circumferència, selecciono el centre i ara ho faré en sentit antihorari, de B a C. Com veieu, l'efecte és el contrari a l'anterior. Tinc, per tant, un arc D, d'etiqueta D, que mesura, té una longitud de 3,03 unitats. Anem a colorir aquest arc de circumferència. El selecciono, per exemple aquí a la vista algebraica, botó dret, propietats, i li vaig donar, per exemple, un color groc. Ara visualitzo una altra vegada la circumferència, la selecciono, botó dret, mostrar objecte. Ja tinc, per tant, aquí tinc l'arc de circumferència amb un color i aquí tinc la resta de la circumferència marcada en color més fosc. També és possible dibuixar una arc de circumferència a partir de 3 punts amb una icona específica. La icona la trobem aquí. Arc amb 3 punts. Vaig a començar dibuixant aquests 3 punts a la vista gràfica, el punt D, el punt E i el punt F. Ara haig de dibuixar una arc de circumferència que passa per aquests 3 punts, pel punt D, pel punt E i pel punt F. Anem a dibuixar-la activant la icona arc de circumferència. Arc que passa per 3 punts, selecciono el punt D, el punt E i el punt F. Aquí tinc, per tant, aquest arc, un arc que té d'etiqueta E i que mesura, per tant, 4,64 unitats.